Un any més, els aparadors i els carrers de Maó s'han vestit de primavera. Les flors han tornat a ser les protagonistes en una jornada en què el temps ha estat immillorable. El ball folklòric ha acompanyat l'esdeveniment a la plaça de la Conquesta, però on realment s'ha concentrat molt de públic ha estat al Parc d'Esfreginal. El mercadet Branch & Co. ha vist passar milers de persones encuriosides per les instal·lacions artístiques i les obres d'artesania. N'és la tercera edició, però la primera en el pulmó de Maó. Que només de veure tot com està, la resposta de la gent, y todo, pero yo es que yo ya estoy contenta. Este año ha sido increíble, la respuesta del público, la organización y todo, estoy mucho más contenta y me encanta. La decoració ha triomfat, però també la gastronomia. Els assistents destaquen la gran quantitat d'oferta que hi ha per als sentits de la vista i el gust. Buen ambiente, música, divertido, mercado artesanal, mucha comida. Que emprin un espai com aquest, a més que és el centre de Mo, que recolleixi tota aquesta gentada. Hi ha molt bon rotllo, molt de compartir. Esto es algo que nos hemos encontrado que es fuera de sitio. Muy agradable, es fantástico el ambiente, excelente el día. Un espectacle de dansa i música captava l'atenció a l'entrada del parc, però també hi ha hagut una performance teatral, pintura en directe i moments per donar-se un caprici.